Avui també podreu ser protagonistes i amb unes ulleres de realitat virtual també podreu passejar per aquests espais que recuperarem ben aviat i, per tant, després d'aquesta presentació, un pic hem acabat les preguntes, doncs podreu també utilitzar aquestes ulleres de realitat virtual i, per tant, passejar-vos per les vies blaves del Llobregat, de l'Anoia del Cardener. Fa 2 anys, en aquesta mateixa sala, aquí, jo mateix signava amb el conseller Josep Rull doncs, un acord que permetia fer aquest projecte. I, per tant, el primer de tot que toca fer és agrair-li a l'amic Josep doncs, les facilitats que va donar en aquell moment, la visió que va tenir de veure que això era un projecte extraordinari i les facilitats que hem tingut amb tot l'equip del Departament de Territori i Sostenibilitat perquè aquest projecte doncs, sigui una realitat, atès que haver-hi 300 quilòmetres que travessen la nostra demarcació, la demarcació de Barcelona, provoca que s'hagi hagut de desenvolupar un pla director urbanístic de les vies blaves que, feliçment, a finals de març, ja convocada la Comissió d'Urbanisme de Catalunya, s'aprovarà inicialment. Per tant, el que toca primer és agrair al exconseller, el conseller legítim Josep Rull i a tot el seu equip per la feina que han fet. Segon agraïment que toca fer avui és a la Montse Tordera, que és qui ha coordinat tot un equip de gent i que, per tant, ha hagut de coordinar un munt de gent de la Diputació de Barcelona, però també d'altres departaments de la Generalitat de Catalunya. Jo li vull agrair perquè mai ho faig i avui em toca fer-ho. Doncs gràcies, Montse, gràcies a tot l'equip, a tots els que heu fet possible, amb el Xavi, tots la gent que ho heu treballat i heu pogut tirar endavant aquest gran projecte. Per tant, gràcies. Fixeu-vos, aquest projecte encarna, jo penso que tres icones que nosaltres hem tingut molt presents durant aquest mandat. El primer de tot és el lema d'aquest mandat que es diu Connectem. Per tant, durant aquest mandat, el nostre pla de govern es deia precisament Connectem. Què millor que connectar pobles, municipis, persones amb el nostre patrimoni natural, amb el nostre patrimoni arquitectònic, amb el nostre patrimoni gastronòmic, fins i tot, i per tant aquestes vies blaves són l'emblema del Connectem que hem tingut en aquest mandat. Per altra, la mancomunitat. Nosaltres que sempre pensem que la mancomunitat va ser una de les llavors de progrés més important del nostre país, creiem fermament que aquest projecte és un projecte que Prat de la Riba i tots els seus doncs col·laboradors segur que haguessin vist també com un dels projectes més emblemàtics per un país que vol ser modern, que vol ser millor, que vol ser sostenible. I ho lligo també amb el tercer icona que nosaltres i per nosaltres és prioritari, els objectius pel desenvolupament sostenible 2030. Aquest projecte encarna els valors també d'aquestes infraestructures sostenibles que el futur ens demanda i per tant que nosaltres estiguem avui presentant aquest projecte que engloba el que per nosaltres és el Connectem, la Mancomunitat i els objectius pel desenvolupament sostenible ens omple d'orgull. Fixeu-vos, 300 quilòmetres d'unes vies blaves que serviran per, com deia abans, connectar els territoris o ciutats o municipis que mai s'havien comunicat, ara ho podran fer i, per tant, per nosaltres és molt, molt important per l'impacte que suposarà, inclús mental, per totes aquelles persones que ja viuen i tenen la sort de ser aquesta cinquantena de municipis per on les vies blaves hi passaran. El fet també, i que vull destacar, és la gran col·laboració que hem tingut per part dels ajuntaments, els municipis, tots, no n'hi ha cap que no vegi aquestes vies blaves com una oportunitat increïble per tirar endavant els seus projectes també de promoció i dinamització econòmica, turística, però també la de generar l'autoestima pels seus municipis al descobrir espais que fins ara doncs no es trobaven. La nostra voluntat en aquest projecte també és el fet de que la col·laboració multinivell, el fet de que haguem participat liderant-ho la Diputació de Barcelona, però al costat la Generalitat de Catalunya amb els seus diversos serveis, ja ho dèiem abans, el Departament de Territori i Sostenibilitat, però no ens podem oblidar doncs, l'Agència Catalana de l'Aigua, el Bombers, Protecció Civil, etc etc. Són projectes que requereixen d'un esforç ingent de concertació, de col·laboració, i que per tant vull posar en valor el fet que és un projecte multinivell, des dels ajuntaments, els consells comarcals, la Diputació que ho lidera, però també el Govern de Catalunya, hem pogut fer un projecte que serà un dels projectes més emblemàtics. Quan es va idear, pensàvem en aquells grans park trails americans que ens feien caure la bava quan veies aquelles grans extensions de territori on podies doncs, veure l'exuberància del patrimoni natural americà. Doncs nosaltres també ho tenim, el que passa que a vegades no en som conscients. I a vegades tenim la desgràcia de durant uns anys
hem viscut d'esquena als nostres rius. La tasca ingent, en aquest cas, dels ajuntaments i de la Generalitat també, de la recuperació de les lleres dels rius, ens ha provocat descobrir que quan un municipi obre el seu tram de riu a la gent, aquest s'ocupa massivament. El que hem volgut fer amb la potència de la Diputació de Barcelona és no fer-ne un tram, fer-ne 300 quilòmetres. Per tant, un dels projectes més emblemàtics i més importants que es faran segurament al sud d'Europa. I per tant, hem de posar en valor que aquest serà un dels projectes més importants del sud d'Europa. I per nosaltres és molt important. Dir-vos, i a vegades ho poso amb algun exemple, no? Que és que qualsevol persona, qualsevol família, qualsevol escola fins i tot, pot passar un dia magnífic doncs, agafant el tren al dematí, un diumenge o un dia de cada dia, agafar el tren aquí a Barcelona mateix, on tenim una gran massa de població, anar-se'n amb les bicicletes fins i tot el tren fins a Manresa, baixar en l'estació de tren de Manresa, fer 15 quilòmetres en bicicleta fins a Sant Benet de Bages, allà descobrir el patrimoni magnífic que hi tenim, però també fer un curs de cuina o fer qualsevol activitat de les moltes que es fan allà, quedar-se a dinar per la zona, descobrir la gastronomia del Bages, per exemple, agafar la bicicleta a la tarda, tornar-se cap a l'estació baixant còmodament a través d'aquesta via blava, per on, per suposat, no hi passarà cap vehicle motoritzat, i tornar-se'n cap a casa, havent passat un dia perfecte, en família, amb la parella, amb els companys, amb els alumnes de l'escola, els seus companys alumnes, i per tant haver passat un dia sense haver agafat el cotxe, fent-ho de manera sostenible. Però es pot fer igualment al revés. La gent de Martorell podrà descobrir Igualada, la gent de Sant Sadurní i d'Anoia podrà descobrir Capellades, la gent doncs, de Castellgalí podrà descobrir la zona de Berga i, per tant, posem en valor tots els municipis que fins ara molts d'ells vivien d'esquenes. Per nosaltres això és molt important. Hem descobert un efecte beneficiós col·lateral increïble en base a que portem ja 4 anys treballant en aquest projecte, el que ens ha provocat, perquè tot el desenvolupament urbanístic ens obliga a haver treballat durant molt de temps, doncs hem descobert l'efecte multiplicador que té aquest projecte, perquè la majoria d'alcaldes, però també totes les entitats socioeconòmiques, però també propietaris de doncs, molins o propietaris d'antigues doncs, colònies, veuen amb això una oportunitat per fer després també un projecte que pugui generar economia, progrés i llocs de treball al territori. Per tant, per nosaltres és importantíssim que això serà un projecte que no acabarà mai, perquè cada cop s'aniran generant més. I és curiós perquè ens hem trobat també que municipis que no tenen directament la influència d'aquesta via blava, municipis que estan a 1 o 2 quilòmetres, ja ens estan demanant com podem connectar amb una via verda, amb una anella verda, cap a la via blava. Fixeu-vos la importància, el múscul, la potència que té aquest projecte. Aquest projecte, jo ja els hi avanço, que serà un dels projectes, jo diria, més importants que haurà fet mai la Diputació de Barcelona i, per tant, vull posar en valor, i per això avui volem fer aquesta roda de premsa, per posar en valor els 4 anys treballats, però que els hi avanço que amb l'aprovació inicial a finals d'aquest mes de març del Pla Director Urbanístic i que ja estan en redacció els projectes executius, només faltarà doncs, tirar-ho endavant. Passat l'estiu s'iniciaran les primeres expropiacions i immediatament de les properes expropiacions, lògicament, licitarem aquest projecte, amb les 3 fases, que són la fase del Llobregat, de l'Anoia i del Cardener. Aquest projecte té un muntant, abans que m'ho preguntin, té un muntant de 60 milions d'euros. Jo diria que són els 60 milions d'euros més ben invertits de la història d'aquesta institució, per la capacitat d'escampar-se i salpebrar el territori d'oportunitats, per la potència que té anar complint i ser un dels estàndards d'aquests objectius del desenvolupament sostenible que ens hem marcat com una prioritat. Pel fet de que aquests projectes generaran autoestima al territori, injecció de salut, injecció de potència gastronòmica, de recuperació patrimonial, d'efecte multiplicador per la que fa a les economies locals d'aquests territoris que avui visitem. I no ha estat fàcil. Quan ara fem aquesta ruta, em permetran que els deixi doncs, visitar alguns dels llocs emblemàtics, hem descobert que tenim un gran patrimoni. Ens agrada explicar el fet de que el riu Llobregat, que és l'icona d'aquest projecte, pel fet que és l'únic riu de la demarcació que neix i mor a la mateixa demarcació de Barcelona, és el riu que més ha treballat
de tota la història del nostre país, perquè està també ple d'antigues indústries que ara són icones també de patrimonials i que jo estic convençut que es recuperaran per poder donar servei a la gran quantitat de gent. Tenim la sensació que aquest projecte, aquestes vies blaves, seran ocupades massivament, ja no tan sols pels ciutadans i ciutadanes de la demarcació, aquests 5,2 que viuen aquí a la vora, sinó també tenim la proposta i l'objectiu amb el departament i, per tant, amb l'àrea de turisme de la Diputació de Barcelona de vendre aquest projecte, aquest megaprojecte de patrimoni, de recuperació de patrimoni, per tant, aquests 300 quilòmetres com un dels atractius turístics per, sobretot, els turistes que venen del centre i del nord d'Europa, que busquen doncs, el nostre clima, la nostra gastronomia, el nostre patrimoni i busquen fer-ho fent un turisme actiu, aquest turisme actiu en el qual nosaltres els hi posarem la millor de les cares amb projectes que, i, per tant, amb ciutats, municipis, que són absolutament desconeguts per un ciutadà de fora, però que quan coneguin i, per tant, de manera massiva també puguin ser a través de les xarxes socials explicats, tenim la sensació de que el futur permetrà que el turisme al nostre territori ja no sigui centralitzat només a Barcelona, sinó que s'escampi també per tot el territori. Res més, jo només els volia donar les gràcies per l'atenció, reitero les gràcies al conseller legítim Josep Rull, a la Montse Tordera i a tot un equip increïble que ha fet possible que això sigui una realitat. Des de l'àrea d'urbanisme jo també vull agrair també l'ajut que hem tingut de la Diputació de Barcelona per fer-ho possible. Sàpiga que ha sigut molt difícil fer tot això, eh? Ara sembla, fem una presentació en vídeo i sembla que tot això sigui molt fàcil. No, no, això ha sigut molt complicat. Hi ha hagut tècnics d'aquesta casa que han trepitjat metre a metre aquests 300 quilòmetres. O sigui, com deia algú, han mastegat la pols dels camins, eh? Per tant, agraïment màxim a tota aquella gent que ha cregut en aquest projecte, que ha fet d'aquest projecte un projecte de futur, un emblema pel nostre país, i espero que unint, jo penso, tres icones com són la Mancomunitat, el Connectem i els objectius pel desenvolupament sostenible, farem del nostre país un país millor amb aquest projecte. Si els hi sembla ara, em posaré unes ulleres i els invito a viatjar amb mi a través de mi. Aquí poden veure el pont de la Baells. Això és el pantà de la Baells, poden comprovar. Doncs aquí farem un pont que anirà penjant i que podrà travessar d'una banda a l'altra i, per tant, descobrir aquesta joia. Molta gent no sap que el pantà de la Baells es pot visitar i realment té unes vistes impressionants. Per tant, també permetrem, en aquest sentit, poder gaudir d'espectacles meravellosos que generaran també en el nostre territori punts de dinamisme i de generació d'ocupació. Tenim també la porta del Cardener, que serà a Cardona. Els paisatges que hi ha a Cardona són paisatges també una joia magnífica recuperada per l'antiga Caixa de Manresa i que ara és un centre doncs, on s'hi ofereixen múltiples serveis. Des de l'àrea de turisme col·laborem molt activament en els productes de quilòmetres.